Primera trobada de les associacions de mares i pares d'alumnes de Mallorca amb el govern. Han parlat dels resultats acadèmics, de l'atenció a la diversitat, de les ajudes de menjador i també de les noves infraestructures pendents. Des del govern els han assegurat que cada any es pretén augmentar la inversió en educació, que enguany se situa en 935 milions d'euros amb la intenció de millorar els resultats acadèmics. Tot i això, des de la Federació d'Ami i Pares de Mallorca creuen que també és important que s'apliqui un pacte educatiu que doni estabilitat a l'educació dels seus fills.